Gràcies, alcaldessa. Ens diu el senyor Martí Grau, és un pressupost continuista en un moment en què tot està capgirat per la pandèmia. Realment no crec que sigui el moment de ser continuista. Avui assistim a l'aprovació del pressupost de manera més surrealista que hem vist mai, el pressupost de Colau Collboni, que s'aprova amb un xec en blanc d'Esquerra Republicana i que s'aprova amb l'entusiasme dels hereus de Manuel Valls. No sé què deu pensar l'alcaldessa de les darreres declaracions xenòfobes de qui la va fer alcaldessa. Sobre Esquerra Republicana i per mirar de contextualitzar i lligar el discurs i la votació que feu avui, vosaltres vau donar el llum verd a la tramitació de les ordenances abans que l'alcaldessa Colau i el president Aragonès fessin canvi de cromos, així que no sé si tan en contra estàveu de donar-hi suport. Certament, i aleshores va haver-hi aquella precipitació del Barcelona no es ven, que sonava una mica fals després de sistemàticament aprovar-ho tot amb el govern municipal, per després acabar empatxats de gripaus els pocs dies per ordre dels vostres companys d'Esquerra a nivell nacional i comprovant que efectivament per alguns Barcelona sí que es ven. Finalment, el senyor Jaume Collboni, que a vegades no sabem si fa el paper de ser al govern o a l'oposició, depèn d'on és, depèn amb qui parla, es transmuta més que el doctor Jekyll. L'altre dia al congrés del seu partit deia literalment que volia governar Barcelona. Què està fent? Fins ara és el primer tinent alcalde. De fet, els 3 grans fracassos de la ciutat són responsabilitat seva, estan en mans de socialistes: la seguretat, la mobilitat i l'economia. Ens deia que Barcelona vol recuperar el seu orgull, que vol ser una ciutat oberta, gran, competitiva, amable i optimista. Senyor Collboni, ens està dient que la ciutat que vostè governa no és ni oberta, ni gran, ni competitiva, ni amable, ni optimista, ni que té orgull? Perquè si és així, reflexioni sobre el que no estan fent bé. Nosaltres ja li hem fet una primera llista que tenen a veure amb els incompliments, amb els 25 incompliments que ha recordat, perquè certament cal un temps nou, és urgent i amb això li donem la raó perquè no ho estan fent bé. I finalment, per acabar, ja que el senyor Collboni començava recordant que la pandèmia no s'ha acabat, que malauradament és així, jo sí que li demanaria que traslladés al seu company de partit, al president del govern espanyol, que deixi de prendre decisions ridícules, com la mascareta a l'exterior, i en prengui aquelles que realment són necessàries. El fons Covid, que és llei, però que de moment tot apunta a un incompliment, els fons extraordinaris d'ajudes pels sectors més afectats, una moratòria dels crèdits ICO i un nou sistema de cotitzacions pels autònoms que aquest any, de nou, els heu tornat a posar les quotes. Moltes gràcies.